Hola, bona tarda, soc Guillem Alsina per al Món Tecnològic des de la jornada prèvia al Mobile World Congress de Barcelona, en la qual ja comencem a veure alguns fabricants que ens mostren els seus productes, entre ells Acer. I entre els productes que ens porta aquest terminal, el Z160, que podria considerar com a gamma mitjana, amb mig giga de RAM, el qual avui en dia pot semblar una mica escàs, però que evidentment redueix el preu del terminal. Si us hi fixeu, una interfície personalitzada per a la companyia taiwanesa. És un telèfon dual, és a dir, hi podrem insertar dues targes SIM i tenir dues línies de telèfon amb números diferents. De fet, si us he assenyalat aquí és perquè veiem precisament els símbols de la cobertura d'ambdues targes, d'ambdós números. Atenció quan el desbloquegem, perquè el que veiem és un Android, efectivament, no és Windows Phone, però la interfície personalitzada d'Acer el que fa és intentar mimetitzar, almenys en part, aquest grup Windows Phone, quelcom que ja ha traspolat abans del mateix Mobile World Congress que podria també fer Samsung amb la seva interfície TouchWiz ID, i és potser també cap on tiraria aquest suposat telèfon amb Android de Nokia. Per tant, veiem que Acer segueix també una mica aquesta tendència. És una tendència que es continuarà imposant en el futur. Bé, aquesta interfície la veritat és que ens amaga bastant el que són el propi look and feel del mateix sistema operatiu Android. Abans he comentat que aquest terminal té mig giga de RAM. El sistema operatiu és Android 4.2.2 i la botiga d'aplicacions en principi és el mateix a Google Play que qualsevol altre terminal. Per tant, ens podem baixar exactament les mateixes aplicacions independentment que la capa de personalització tingui aquest aspecte o en tingui un. A partir d'aquí, Acer, amb aquest terminal, el que fa és donar-nos un gamma mitjana que probablement, desconeixem de moment els preus, però probablement sortirà al mercat a un preu bastant competitiu. Per tant, buscarà fer-se un lloc per aquesta marca entre aquelles persones que busquen un telèfon amb unes certes prestacions, tampoc serà un terminal flagship, que us hem ensenyat en un altre vídeo, anteriorment, però sí que buscarà el públic que busca estalviar-se uns quants diners a la compra del seu primer dispositiu. A nivell de disseny, podeu veure, és un disseny pràctic, amb un tacte molt de plàstic realment, amb una part de darrere bastant normal, la càmera i atenció al detall. El botó per poder fer fotografies d'aquestes famoses autofotos. Si us fixeu, si jo, ara ja em permetreu, vaig a l'aplicació de càmera, el botó el tenim aquí darrere. Una mica incòmode, tal vegada, per fer les fotografies des d'aquesta posició, inclús si giro el telèfon, corro el risc d'intentar tocar el botó sense pensar-hi, obrir, com és el cas, l'objectiu de la càmera. D'aquesta banda sembla que pot anar bé, però fixeu-vos que estic amb el dit molt estirat i és una posició un pèl antinatural, i per fer autofotografies, sembla que ha de funcionar perfectament. Només un petit detall, i és que no veig l'enfocament de la càmera, que evidentment es veu a part que ara jo tinc al darrere. Per tant, una posició realment un pèl estranya pel botó de disparador de l'objectiu de la càmera, el que ens porta a Acer, però que caldrà veure aviam si acaba calant entre els usuaris. De fet, no és el primer cop que una empresa aprofita aquesta part per situar-hi botons. Recordem el LG G2, el qual té els botons per tirar amunt i avall precisament en aquesta posició. I són bastant pràctics, bastant còmodes. Caldrà veure si en l'ús poder se li treu més l'avantatge en aquest terminal, en aquest botó, d'aquest terminal, el Z160 d'Acer. El meu nom, Guillem Alsina, per al Món Tecnològic des del Mobile World Congress.